¿qué tal están? Benvinguts una semana més a l'anàlisis, el programa de debat de Telesafor i Ràdio Gandia Ser. Una setmana més que estem així, en l'espai emblemàtic de la nostra ciutat, com és Foment Gandia, per intentar mantenir aquestes distàncies de seguretat i poder mantenir aquest acte el més segur possible. En qualsevol cas, avui abordem una qüestió de plena actualitat, com és aquesta liquidació del deute que té el Museu Fallar de Gandia per part de l'Ajuntament de Gandia. Estem parlant de liquidar aquest deute en 1,8 milions d'euros de les arques municipals. Una operació que de seguida anem a debatir si és el més convenient, si no és el més convenient, i en qualsevol cas, i si el futur, que va tindre una infraestructura tan important per a la nostra ciutat com és el Museu Fallar. Per a debatir aquesta qüestió, com sempre, comptem amb representants de cada un dels partits municipals. En aquest cas, iniciem la presentació precisament en el delegat de Falles i també representant del Partit Socialista en l'Ajuntament de Gandia, el senyor José Manuel Prieto. Moltes gràcies, José, per estar una vegada més amb nosaltres i acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. També ens acompanya el regidor de Cultura, representant de Més Gandia, de Compromís Més Gandia Unida, en aquest cas, Nahuel González, al que agraïm que estigui també així acompanyant-nos. Nahuel, gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre, un plaer. I com no podia faltar citar també el representant del Partit Popular, del grup municipal del Partit Popular, en aquest cas, Vicent Gregori. Vicent, agraït una vegada més de comptar amb la teva presència. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. I ja liquidem també el tema de les presentacions en un assidu com és aquestes tertúlies, com és el senyor Pascal Renol, com bé saben els nostres televidents, els nostres radioients, ell és el representant de Ciudadanos Gandia en l'Ajuntament de Gandia. Pascal, gràcies per acompanyar-nos. No, gràcies a tu. Fetes les presentacions, evidentment, iniciem la qüestió abordant l'operació que en si ha desenvolupat l'Ajuntament de Gandia en el senyor Prieto perquè expliqui d'alguna manera quin és l'argument que justifica aquesta qüestió, aquest deute, aquest ampli deute que arrossegava des de fa molt de temps el Museu Fallar de Gandia. Té moltes derivades i vaig a tractar d'explicar-les totes perquè a més estan relacionades, però la primera és simple i purament una operació d'amortització de deute de l'Ajuntament de Gandia. Eliminar el capital pendent de la hipoteca és eliminar vora 2 milions d'euros de deute financer que a més en la planificació pressupostària, que sabeu que per el pla d'ajust serà en els pròxims anys una planificació pressupostària més estricta, ens permet un estalvi de recursos, perquè la partida de transferències de capital, que és aproximadament en cada anualitat del pressupost d'uns 400.000 euros, saldant el deute del Museu Fallar, passa a ser una partida de transferències de capital pràcticament a zero, el que ens permet tindre disponibilitat financera, oxigen per a que els ciutadans es puguen entendre els pròxims anys, derivant el que abans es gastava per amortització de deute o per a transferir a un altre capital per a que pagara deute, que era el que es feia en el cas del Museu Fallar, es podrà destinar en altres recursos i tots coincidim en que venen anys on l'Ajuntament efectivament necessitarà tindre disponibilitat, tindre oxigen per a les contingències de la pandèmia, la postpandèmia i la reconstrucció abans que no en interessos o capital pendent com és el cas de la hipoteca del Museu Fallar. Jo no vaig a la gènesi de la infraestructura perquè seria complicat explicar-ho, però el deute del Museu Fallar ja era deute de l'Ajuntament de Gandia en dos vessants. Primer, perquè l'Ajuntament de Gandia en l'operació inicial, en el crèdit inicial, assumia el 49% d'aquest finançament. Fins i tot, i Vicent ho sap perquè també era delegat de Falles, aquest 51% que pagaven les Falles venia de la generació d'uns ingressos que ja en la primera crisi econòmica van començar a caure, és a dir, que directa o indirectament l'Ajuntament de Gandia ja tenia aquesta obligació pendent i reconeguda en els seus comptes anuals, però en el 2018, quan la crisi financera avança i se converteix en un problema de tesoreria afegit al drama que va suposar el pla d'ajust la legislatura passada per a l'Ajuntament de Gandia, va fer que diferir en el capital en el temps, que assumir en la totalitat del deute com a Ajuntament de Gandia, perquè les Falles ja no podien fer front, i que en un horitzó de temps ens marcaren 15 anys més de pagament de capital per a que no perillara el que avalava el capital, el crèdit de les Falles, que era el patrimoni de cada comissió o el casal, que sol ser el bé de més valor de cadascuna d'elles. Així que des del 2018 això ja era deute de l'Ajuntament de Gandia. Per què l'amorticem? Perquè sabeu que en el pla d'ajust tenim uns compromisos d'amortització de deute i això és perfectament compatible amb invertir en la ciutat. No s'ha detragut cap recurs de cap altre capítol del pressupost, no s'ha deixat d'invertir, en altres paraules, en les qüestions prioritàries o en les qüestions que l'Ajuntament tenia pressupostades per a poder fer front al crèdit, perquè sabeu que en els compromisos del pla d'ajust, i ho hem garantit estos anys, ha de ser legalment compatible i des del govern és voluntat del govern que siga compatible l'anar amortitzant tot el deute financer que tenim, els molts crèdits bancaris i el Museu Fallar n'és uno, amb la
la generació d'inversions en la ciutat. Una altra derivada de la cancel·lació del deute, la resolució de la concessió que motiva que en un sol públic, en un bé públic, en un sol dotacional municipal, se construirà una infraestructura com la del Museu Faller. Per què resolem la concessió? Perquè el capital que l'originava s'ha extingit, ja no hi ha obligació pendent. Ara el que cal és, i d'això si voleu en parlem després, una nova sessió d'usos a la Federació de Fallers i definir el paper que ha de tindre una infraestructura municipal que sense dubte serà una infraestructura que ha de ser posada en valor perquè ha de ser vista no com un problema, com moltes vegades anteriorment l'havíem vist i hem tingut infinitat de reunions amb la Federació de Fallers i amb les comissions, sinó com una potencialitat. Ninguna ciutat de la Comunitat Valenciana té un museu com el que té Gandia. Avançat, Nahuel, José, i se pregunta precisament, quina va ser la partida de ese futur? Va ser necessari, evidentment, iniciar unes negociacions en el col·lectiu Faller, però la futura gestió està ahí, perquè recordem, demà i xos, precisament, comptem en ese plenari que d'alguna manera va liquidar-se, va fer-se efectiva ja, esa liquidació del deute. Efectivament, les coses s'han de fer bé i aquest govern treballa de forma coordinada, no?, en les entitats i en aquest cas en el col·lectiu Faller, com ha comentat abans José Manuel Prieto, tenim temps per plantejar-nos, no?, els usos del Museu Faller, però principalment va mantindre's l'ús dirigit a la festa i dirigit al col·lectiu Faller, no?, que el gasta per a les presentacions i per a altres esdeveniments, que és el motiu també per el que va ser construït aquest edifici, que jo penso que va ser ideat, no?, i plantejat en una època prèvia a la primera crisi econòmica i que finalment el govern de Gandia en aquestes situacions ha aconseguit solventar el problema. I efectivament l'Ajuntament de Gandia té capacitat de gestió municipal, ho estem demostrant en el Teatre Serrano, ho estem demostrant en les infraestructures culturals que té la ciutat, i en aquest sentit jo estic convençut que tant el regidor de Polítiques Festives com jo podem afirmar que la gestió directa de l'Ajuntament pot ser rentable, pot ser efectiva. Podria parlar en molts casos, tenim molts col·lectius que demanen, per exemple, el Teatre Serrano reiteradament per a fer esdeveniments en el Museu Faller, que encara és prompte, perquè hem de mirar moltes coses, però allí seria un bon lloc per a fer alguns esdeveniments, que per cert alguns ja els fem com a ajuntament allí, i per tant jo estic segur que la gestió municipal i pública dels espais és plenament rentable i efectiva. A mi m'agradaria, sense repetir el que ha comentat José Manuel, que és un poc la línia, aclarir i que la ciutadania tinguera clar, no? No estem destinant 1,8 milions del pressupost municipal d'enguany, de les partides destinades a despesa, ni estem tampoc gastant el remanent de tesoreria en aquesta amortització de deute. Se paga d'una partida específica per amortitzar el deute que té l'Ajuntament en el pla d'ajust, vull dir, se complís plenament allò que el govern de Gandia o que l'Ajuntament de Gandia té firmat o signat en el Ministeri, i per tant no suposa que resti cap euro a partides socials o altres tipus de partides que l'Ajuntament de Gandia, com sabeu, té actualment en aquesta situació de Covid, destinades amb el consens de tots els grups polítics a donar suport a les persones més vulnerables, a donar suport a les empreses i els col·lectius que estan passant malament, i en aquest sentit aquesta situació del Museu Faller és simplement amortitzar un deute en un capital que ja està destinat a aquest efecte, com és pagar el deute bancari i pagar aquelles qüestions econòmiques específiques de deute. Per tant, assumim la responsabilitat d'un espai cultural més, d'un espai cultural i festiu més, i estic segur que la gestió pública serà efectiva, la treballarem a través del consens, donarem explicacions per una banda al col·lectiu Faller, que és el més implicat en aquest espai, també a l'oposició, en els diferents òrgans com les comissions o el plenari, i jo estic segur que Gandia al final és una... sabrà que segur una decisió positiva i sobretot una solució que alivia al col·lectiu Faller, que representa moltíssims veïns i veïnes de la nostra ciutat. Vostès, Faller, coneix més que de sobre el problema que s'havia convertit el Museu Faller de Gandia, però en qualsevol cas, hi ha molta ciutadania que no és fallera, que es qüestiona per què s'han de dedicar, encara que és un deute que s'ha de pagar per part de l'Ajuntament, com comentava el senyor Prieto, el senyor Nahuel, però en qualsevol cas, per què s'ha de dedicar diners públics per a, diguem, subvencionar, liquidar un deute que no és, en principi, no hauria de ser de la ciutat. A veure, ahí n'hi ha que partir que l'Ajuntament ja venia assumint des del moment en què es va construir o es va planificar la construcció de l'edifici del Museu Faller, es va... Però va ser la decisió més acertada, segons el seu punt de vista, Vicent. La decisió més acertada, de fer-ho en el seu dia o de posar diners públics ara a assumir part del deute? A veure, l'Ajuntament va decidir en el seu dia invertir, és un col·lectiu important de la ciutat i un museu de referència, i per això n'hi ha que invertir
invertir diners públics en allò. El que passa és que estava assumint una despesa majoritària perquè el col·lectiu faller evidentment estava ofegat i no consolidava realment allò que tenia que pagar. Des de luego, el Partit Popular no ha estat en contra de que se destinaren, perquè van votar a favor en el plenari en l'any 2018 de subrogar-nos a aquest préstec que n'hi havia, que ja venia fent-ho de forma administrativa amb convenis amb la Federació de Falles i amb el col·lectiu Faller. El que nosaltres en el seu conjunt també estem en contra perquè hi ha una modificació pressupostària de 5,7 milions d'euros, en els quals una part és el Museu Faller, però hi ha altres partides també importants dins d'aquests 5,7 milions d'euros de modificació pressupostària. En el qual nosaltres ahir sí que en el seu conjunt hem estat en desacord. El tema del Museu Faller és la part o la partida més important, però no és la totalitària d'aixòs 5,7 milions d'euros. És desaufegar també a les falles del dilema que venen arrastrant des de fa moltíssim de temps, perquè al final qualsevol col·lectiu ha de destinar-se o s'ha de dedicar allò per lo qual naix, que és la festivitat, la cultura relacionada amb la tradició de la festa de les falles, però no ofegar-les. Aquest ajuntament té convenis amb altres institucions en les quals també els ajuda a pagar el lloguer o la quota del seu, o els deixa també un espai per a que puguen fer la seva activitat. Sense anar més lluny, ahir l'ajuntament cedia l'escoleta de la platja per a una associació important com és la de les persones autistes per a que desenvolupen allí la seva tasca. Jo crec que també és responsabilitat de l'ajuntament oferir aquests espais o ajudar a entendre aquests espais per a que la societat ajudi a millorar aquest tipus de persones, siguin col·lectius festius, siguin col·lectius socials, de caràcter esportiu, com també s'ha dit, les instal·lacions esportives. Llavors, jo crec que sí que és funció de l'Ajuntament, com que venia assumint-lo, el que se fa ara és arreplegar administrativa i pressupostàriament donar solució a aquest problema que venia des de fa molt de temps i que anava a continuar en un futur perquè anualment en els pressupostos se consolidava aquesta partida per a sufragar eixe préstec. El que fa ara és cancel·lar-se en la seva totalitat. Però insistix, dins d'eixa partida, d'eixa modificació pressupostària, hi ha moltíssimes coses que són les que nosaltres entenem que fa poc més d'un mes que s'han aprovat els pressupostos i que aquestes partides haurien d'haver-se consolidat ja en el pressupost ordinari municipal que es va aprovar en el mes de febrer, que estem parlant que pràcticament mentre que es fa exposició pública i s'aprova, es va aprovar en el mes de març, no fa ni un mes que es va aprovar definitivament aquest pressupost ordinari de l'Ajuntament de Gandia i que hi ha aquestes partides que el govern ja sabia que necessitava una modificació, perquè al final és una acció política que tu fas i si li afegeixes un milió d'euros, per exemple, al pla de vials que tu ja eres conscient perquè existeix, és un pla de vial que està per a 15 anys, doncs ha de ser conscient quina necessitat, quina és la diferència de fa un mes a fa ara, perquè hi ha altres coses que sí que apareixen sobre la marxa conforme passa el temps. Si demanes una subvenció, de vegades te fan pagar un percentatge d'aquesta subvenció i són possiblement modificacions que sí que s'han d'anar afegint, però hi ha moltes coses que no, i això és la crítica. Nosaltres sí que vam demanar en la Comissió d'Economia que se separara sobretot el tema del Museu Faller per a poder votar a favor d'això i deixant a banda les qüestions en les quals no estàvem d'acord, i això no es va produir, per això nosaltres ens vam posicionar en contra de la totalitat, insistís, dels 5,7 milions d'euros de modificació pressupostària que comparat amb un pressupost de vora 80 milions d'euros, 5,7 milions d'euros en menys d'un mes, és una quantitat substanciosa que hauria d'haver estat reflexada en els pressupostos ordinaris quan es van aprovar en el mes de febrer. En el cas de Ciudadanos Pascal, la posició respecte a aquesta operació, perquè estan veient la resta de les formacions que integren la corporació municipal, estan a favor. Quina seria la posició del regidor de Pascal? Dimos un voto de confianza al gobierno, creo que muy grande, con nuestra abstención en los presupuestos en el pasado mes de febrero. Nos dijeron y nos dicen que habían 8 millones de remanente de euros para poder abarcar unos posibles problemas que iban a surgir en los próximos meses, y al final acabó lo largo de este año
2021. A mí no me gustan las malas sorpresas, me gusta que se hable muy claro. Lo que veo es que de las 8 millones de euros queda realmente, cuando hacemos los cálculos, 1,5 millones de euros. Y nos preocupa porque yo siempre, y entiendo de que si tenemos esos 8 millones de euros para poder abarcar estas ayudas a todos los colectivos, todavía nos quedan muchos meses por delante para poder ayudar a algunos, porque desgraciadamente estoy convencido que la COVID no nos va a dar una tregua así por así. Veremos cómo saldrá el verano, todo el mundo lo deseamos, pero a mí me gustaría separar dos cosas totalmente diferentes. A mí no me parecería justo de que la oposición no vote a favor, porque veamos que hay 1,800,000 euros dedicado al colectivo Las Fallas. Yo lo veo perfectamente que se pueda ayudar. De hecho, es un colectivo solidario, siempre ha estado a la altura de las circunstancias cuando se les ha pedido. Y además, el colectivo fallero, igual que de la Semana Santa, por cierto, no necesita una crisis como la COVID para estar, como te digo, ser gente solidaria y que ayude a toda la ciudadanía. Pero esto es una cosa. Otra muy diferente es las sorpresas que yo personalmente me he encontrado dentro de este remanente. Yo no quiero más sorpresas, Enrique. Lo que quiero es que todos los colectivos que se puedan ayudar, también el ayuntamiento tiene que ser muy responsable. Y hoy no voy a dejar de hablar, por ejemplo, con un colectivo que es el ocio nocturno, que tiene ya o lleva casi 12 meses con las puertas cerradas. Hemos llegado a nuestro acuerdo junto con el gobierno, y lo digo con Ciudadanos Gandía, de darles una ayuda de más de 200,000 euros. De momento se ha aprobado 100,000, que todavía no se ha dado. Espero y desean que se puedan ayudar cuanto antes, y creo que para esto está ese dinero remanente. Pero más importante, si cabe, o igual de importante, es pagar la deuda. Pagar la deuda. Es importantísimo que este ayuntamiento, que está desgraciadamente en el top 10 por la mala gestión que se ha hecho en los últimos años, con más deudas que tenemos en este país. Con lo cual hay que tener más responsabilidad que nunca. Estar a la altura para poder ayudar a los colectivos que más les necesiten, que sea Las Fallas, me parece perfecto. Que sea la Semana Santa o quien sea. Pero no dejar a nadie tampoco de lado. Pero tener una previsión de dinero, igual que hacemos las familias gandienses. Sabemos un presupuesto que tenemos, sabemos los meses que nos vienen muy complejos y muy complicados, que solo estamos en el mes de abril y, como he dicho, desgraciadamente la crisis no ha terminado, sino que acaba de empezar la crisis económica. A mí me preocupa la situación económica y me preocupa sobre todo qué dinero nos quedará para pagar esa famosa deuda. Lo necesitamos y necesitamos dar mucha coherencia de cara a los cuatro partidos que estamos aquí representados. José, ¿puedes ser bien? Tot hi ha una unitat al respecte d'aquesta operació que és resultat, resultarà positiva per a la nostra ciutat i també per a, evidentment, per al col·lectiu Faller. La pregunta és òbvia. Si tan clar estava, per què s'ha tardat tant de temps i s'ha deixat aquest tema, s'ha posposat tant en el temps? Dedique un minut. És que hem començat parlant del que se financia amb amortització de deute, que efectivament, Pascal, és amortitzar deute de l'Ajuntament de Gandia, deute financer, que és la pota del museu, però hem acabat parlant del remanent de tresoreria, que és una proposta que ve d'estalvis. Estem confonent pressupost amb estalvis. El remanent de tresoreria no és pressupost. Són estalvis que s'incorporen al pressupost per a reforçar les prioritats que en el pressupost hi ha de lluita contra la pandèmia i d'intendències en un any 2021 que està sent i continuarà sent complicat, fonamentalment en dos fronts. La primera, el reforç als sectors productius que més estan patint les conseqüències de la pandèmia, i després les accions prioritàries socials d'emergència de l'Ajuntament de Gandia per a aquesta cobertura de les nostres famílies i de les nostres empreses per a que l'impacte pugui estar mitigat almenys en la fase més dura de la pandèmia. Això és remanent. I podríem no tindre-lo, perquè en aquest Ajuntament de Gandia, quan nosaltres vàrem accedir al govern de la ciutat, el remanent era negatiu en menys 30 milions d'euros. I enguany és positiu, en més 8, en positiu, i venim d'anys on les anualitats eren de fins a 14-15 milions d'euros de remanent de tresoreria en positiu. Per què? Perquè hem fet dels deures. Ens hem ajustat als paràmetres del pla d'ajust, que és tinguin vostès estalvis en la caixa i tinguin vostès diners suficients per a fer compatible el que ja està succeint. I la proposta és un exemple d'anar fent inversions en la ciutat alhora que va amortitzant-se capital pendent dels molts prèstecs que ara són el deute financer, el deute majoritari que té en aquest moment l'Ajuntament de Gandia. Això és remanent de tresoreria, no és més. I nosaltres el que fem és reforçar aquells capítols del pressupost que hem considerat prioritaris. Per què la qüestió del Museu Faller no s'ha resolt abans, que era un poc la teva pregunta? Bàsicament perquè tècnicament no teníem, jurídicament no teníem la solució al problema del Museu Faller. Per què? Perquè la situació de partida ja és estranya. Un sol armament
municipal, un sol dotacional públic, que per cert varen segregar la legislatura passada per a que no perillaren ningú dels béns d'eixe solar, recordem que hi ha una escoleta i també un pavelló d'esports, i després la pata jurídica de la resolució d'eixa concessió en un ajuntament que no tenia la concessió de l'obra, perquè la concessió pertanyia en una cessió a la Federació de Falles, però sí tenia la càrrega financera adoptada com a deute propi, fonamentalment des que en el 2018 es va assumir per el plenari de l'Ajuntament. Jurídicament era complex, i nosaltres hem estat molts anys amb la solució de pagar el 100% del préstec, perquè hi havia un compromís financer amb les falles que tenia este govern, i a més amb el consens de tots, no solament una atribució que me faré a mi o als grups polítics del govern, i amb la cobertura del 100% tenien una protecció sobre els avals de les falles que eren els seus propis casals, que ningú es quedara si hi havia algun problema sense el seu bé perquè l'Ajuntament no poguera pagar, que no era el cas perquè nosaltres estàvem satisfent puntualment cada trimestre la lletra del banc des del nostre servei financer. Això és una solució jurídica molt llarga i molt extensa en el temps, i l'hem feta en un moment on el museu patix més, perquè és una infraestructura museística, com tots els museus del món, que si no hi ha fluxos de mobilitat, si no hi ha turisme, si no hi ha visitants en la nostra ciutat, no té generació d'ingressos i té alhora molts costos fixes, com tenen totes les infraestructures del món també, que se suporten amb zero ingressos, i la situació de la Federació de Falles ja ens havia traslladat que era insostenible, per això al moment i sobretot per la planificació pressupostària, perquè ja insistís que en això el pla d'ajust ens dona una planificació més estricta cada vegada, i acabant amb l'operació del Museu Faller posem a zero pràcticament el capítol 9 dels pressupostos de l'any que ve, que són 400.000 euros destinats a transferències de capital, a donar-li diners a un altre públic per a que un altre pague per tu, parle del Museu Faller, el deute financer que s'arrossegava en la infraestructura. Jo crec que jurídicament hem tingut consens de tots els tècnics de l'Ajuntament de Gandia, des de la intervenció fins a l'assessoria jurídica, coincidint en què primer calia el pagament del deute, després la resolució de la concessió i ara, ex novo, des de zero, amb diàleg sempre amb la Federació de Falles, la construcció d'una nova cessió dels usos amb un nou conveni originari, també d'activitats i d'actes fallers, per a que la Federació tinga la plena garantia que l'ús prioritari de l'edifici serà seu, però que l'Ajuntament el farà compatible amb més usos com no podia ser d'una altra manera. Bé, l'ús prioritari dels fallers, evidentment, abans realitzaven els seus actes el que volien d'alguna manera en aquesta infraestructura perquè d'alguna manera era seva, era sa casa, però a partir d'ara passa a ser propietat de l'Ajuntament íntegrament. Això vol dir que d'alguna manera està estudiant-se la possibilitat que es cobre per certs actes als fallers i que realitzen en el Museu Faller? Bé, encara és pront, jo crec que per abordar aquest tema. Efectivament, el museu no és només un espai que estava gestionat pels fallers, sinó que també està construït, no?, per a les falles, i jo crec que és perfectament compatible l'ús del col·lectiu faller, que el gasta per a principalment presentacions falleres i altres tipus d'esdeveniments, per dir-ho així, puntuals, amb esdeveniments que l'Ajuntament de Gandia pugui organitzar. Per tant, jo crec que n'hi ha que fer un estudi, una planificació de com gestionar-ho de la forma més eficient possible. L'Ajuntament de Gandia té contractes públiques, per exemple, de neteja, que es poden ampliar i abarcar, no?, el que és aquest espai. Té borses de treball de diversos àmbits, no?, com subalterns, auxiliars, en fi. L'Ajuntament de Gandia té capacitat per a cogestionar aquest espai aplegant un acord en la Federació de Falles, i estic segur que aquesta notícia, no?, que les falles que s'han pres com una notícia molt positiva, també servirà per a buscar una bona compatibilitat d'usos en aquest espai. És de veres que estem en un moment també difícil a nivell cultural, per dir-ho d'alguna forma, i festiu. No estem en un moment on se puguen fer tots els esdeveniments que volguérem, no?, ni els museus com a tal, perquè també hi ha cal recordar que el Museu Faller també té un espai museístic, una mostra, una exposició del que són les nostres tradicions i la cultura fallera, i per tant també hem d'analitzar com va evolucionar la pandèmia per a poder realitzar allí més esdeveniments. Nosaltres a poc en els espais culturals nostres més clàssics, com he dit abans, la Marquesa o el Teatre Serrano, estem a poc ja obrint als col·lectius els esdeveniments. Continua sent complicat per les pròpies dinàmiques o inèrcies d'alguns, no?, per exemple les bandes, doncs, són molta gent dalt de l'escenari i porten temps sense poder assajar en normalitat degut a aquestes circumstàncies, i estem ja programant les actuacions de bandes, estem programant els col·lectius socials que puguen ja tornar a fer esdeveniments, però ja vos dic que moltes complicacions, i jo crec que ara una vegada planifiquem este ús del Museu Faller, tindrem que valorar també els col·lectius, per exemple, com dia abans, si la presentació del col·lectiu Espurna, que està a propet del Museu Faller, se podria fer allí d'una forma, a lo millor, més rentable
per a tots i totes, que fem tot el Teatre Serrano, que a vegades la despesa és un poc major que la que pot ser el Museu Faller. Per tant, hem d'estudiar bé els usos, hem de buscar la màxima rentabilitat econòmica possible per a l'Ajuntament, que jo crec que és el que busquem contínuament, i en aquest sentit jo crec que la ciutat de Gandia tinga un nou espai cultural públic és una alegria per a tots i totes, sempre i quan la gestió siga bona, no? I jo crec que ahir hem de ser molt responsables com ho som en tota la gestió cultural de la ciutat que s'ha fet durant els darrers anys, i crec que Gandia ja té un nom a nivell cultural important en tot el territori valencià, i en el cas del Museu Faller hem de treballar en aquesta línia per a que es compatibilitzin els usos, com he dit al principi, i pugui ser un espai per a la festa i la tradició, però que també tinga un ús cultural compatible i bo per a tots i totes. Durant l'època en què el Partit Popular va governar la nostra ciutat, en aquell moment el Teatre Serrano tenia una gestió privada, recordem, la va demanar privatitzar el Partit Popular. Creu que aquesta possibilitat seria factible també en una infraestructura com aquesta, com la del Museu Faller? Creu que apostar per l'empresa privada podria ser viable? Són qüestions diferents. Estem parlant a futur, però... Sí, no, i que són qüestions diferents, perquè sí que va haver una cessió, tot i que el sòl, com estava dient, ja era municipal, ara el que és la infraestructura, l'edifici també va ser de titularitat municipal, però sí que va haver una cessió marcada en un conveni amb unes característiques que va ser d'ús per al col·lectiu faller, tant els espais en determinades ocasions se facen en el en el que és el saló d'espectacles i les oficines administratives que n'hi ha ahir, com el propi part museogràfica que està destinada a la festa. Per tant, aquesta sessió ja té una partida, tot i que no siga una empresa, però és una sessió a un col·lectiu com les falles. Entonces, això va condicionar i dista del que és un Teatre Serrano, que ja és de titularitat municipal i que el que es fan ahir ja són espectacles, i que té ja una part també privatitzada, perquè l'Ajuntament no passa personal propi o funcionarial en la gestió directa, sinó que trau una bolsa d'hores, contrata unes empreses que fan uns espectacles ahir, per tant ja n'hi ha un apartament privatitzat. Per tant, jo crec que sí que són dues coses diferents. Jo sí que m'agradaria recalcar, que és una cosa que estic d'acord amb el que ha dit el company Pascal, i és que una modificació pressupostària, i no parle sols del tema de la Federació de Falles, parle de la modificació pressupostària en la seva totalitat, perquè hi ha moltes partides que afecten, d'una quantitat de 5,7 milions d'euros front a un pressupost, i tot i que vinga d'un remanent de tresoreria, però s'incorporen a un pressupost de 80 milions d'euros, estem parlant d'unes partides molt importants, i per tant jo crec que ahí sí que s'ha de buscar, o hauria de ser la intenció del govern, buscar el consens de tots els grups municipals. El que no pot ser és que en menys de 48 hores convoquen la comissió, no dic que no estiga convocada perquè és el que marca la llei, però si busca realment el consens i tan sols te donen una fulla on te passa les modificacions de les partides i has d'anar indagant i averiguar per a què són i anar preguntant, doncs realment jo crec que no és buscar el consens. Insistís, hi ha moltes partides d'aquesta modificació pressupostària que estem d'acord, com vam estar d'acord el mes passat, que també va haver una modificació pressupostària del voltant 2 milions d'euros o poc més de 2 milions d'euros per a ajudes, per a qüestions de la Covid relacionades en empreses, en autònoms i en pimes, que tots els municipals vam estar d'acord, però sí que se busca eixe consens. Nosaltres també ens estranya que dins d'eixa modificació estiga ara, perquè s'ha fet una mala gestió del centre esportiu de Grau, ara està tancat i van a fer-se ahir millores, va contratar-se a nou personal perquè l'Ajuntament ho destina. Bueno, doncs aquestes qüestions que venen derivades d'una sentència de fa molts anys ja se sabien per haver-les incorporat en el pressupost de fa un mes i mig, no ara, insistís. Hi haurà coses que són interessants, però els diners tampoc cauen del cel. Tindre un remanent de tesoreria també és perquè s'han pujat els preus públics, les tasses i els impostos als ciutadans. Estan pagant més els ciutadans pels serveis i, per tant, l'Ajuntament està ingressant més. I no dic que no n'hi hagin coses interessants com a amortització
de deute en el cas del, del Museu Faller, o ser copartíceps amb ajudes de fons europeus que beneficien a la ciutat, però sí que insistís que no s'ha buscat aquest consens majoritari en tot el que és la modificació pressupostària dels 5,7 milions d'euros. Pascal, sobretot la qüestió del Museu Faller és també una ciutat, com bé coneix, turística. D'alguna manera creu que està potenciant-se el suficient aquesta infraestructura de la del Museu Faller que no tenen altres poblacions, ni moltíssim menys. ¿Es necesario posar en valor cada mes esta infraestructura? Desde luego que el mundo de las fallas a nivel turístico, si hablamos de la época de junio a agosto, no tiene ningún interés porque no se le da contenido a los turistas que vienen a nuestra playa. Como bien sabes que los turistas que vienen a nuestra playa tenemos poca costumbre de llevarlos a la ciudad para que conozcan toda la parte cultural, que es grande y que me consta que nos está haciendo un mal trabajo. Se debería dar mucho más contenido en ello. A mí me hubiera gustado, me encantaría, como tú periodista que eres, Enrique, cuando hicieras una pregunta a mi compañera de Abuel, es que si van a cobrar, que contestara. Yo también, a mí me hubiera gustado escuchar en el futuro qué es lo que van a hacer, si van a cobrar el colectivo, que dice que va a tener que hacer un estudio, pero a mí personalmente, cuando ya se hace una acción de pagar 1.800.000 euros, me gustaría tener una respuesta como oposición, saber qué es lo que van a hacer. Desde luego que yo, mi voto no ha sido un voto en blanco a nivel de Ciudadanos para apoyar la gestión que se va a hacer en el próximo año 2021. Eso me gustaría que los ciudadanos de Gandía lo tuvieran muy claro. Voy a procurar fiscalizar todo el trabajo que se está haciendo y desde luego que en este aspecto, vuelvo a repetir, me parece estupendo que se haya ayudado el colectivo fallero, pero hay muchas cosas dentro de esa partida que no me parecen correctas que se haya metido ahí. No obstante, ahora, ¿qué es lo que nos preocupa? De que el edificio pertenece al 100%, se va a poder explotar, pero ¿qué tipo de gestión? La palabra creo que gestión ha salido en el debate los últimos 21 minutos y eso es lo que más miedo me da políticamente hablando, porque nos vamos a encontrar con un edificio como el Baladre, que lleva unos cuantos años abandonado, que va a costar, ya lo verás, tiempo al tiempo, ya aviso, más dinero por el mantenimiento porque no se está haciendo absolutamente nada, o por ejemplo el cierre también del centro deportivo del Grau, que yo insistí mucho que por lo menos se dejara la piscina abierta para dar un servicio. La gestión y las ideas, el contenido, eso es lo que debería estar trabajando el gobierno junto con la oposición para darle de verdad un contenido interesante, cultural y, por qué no, abierto a un multiusos que bien podría hacer para los falleros, obviamente, pero para hacer conciertos, para hacer mil historias. Como dijimos la pasada semana cuando tocamos el tema del turismo, nos vienen unas cosas totalmente desconocidas, nos ha pegado una bofetada de humildad la COVID a todo el mundo. Ahora empezamos de cero, como he dicho en varias ocasiones, tenemos un edificio muy interesante que está por la ciudad y a ver qué tipo de uso se le encuentra. El Baladre comunique muchas veces que estaban ya sobrecargados todos los fines de semana los eventos deportivos, no había sitio. El Baladre me dijeron que no. Habría que estudiar realmente en esta ciudad, cuando se tiene un edificio de este sentido, ¿qué le vamos a hacer con él? La gestión. La palabra gestión, ideas, contenido, ¿qué se va a hacer con él para que sea realmente viable económicamente? Ahí está el guante, de alguna manera. Recoge guante, José. Yo creo que el Museu Faller per si mateix és un edifici ja amb contingut. Es tracta de que en la sessió d'usos que se definisca, per cert, l'Ajuntament de Gandia se reserva, igual que en el Teatre Serrano, una sèrie d'usos que no cobren a les associacions perquè són usos de lliure disposició de l'Ajuntament. I aquesta figura no s'ha inventat ara i no s'ha inventat per al Museu Faller. Però quant a la gestió, jo crec que l'Ajuntament de Gandia ha demostrat que és un bon gestor públic d'infraestructures on s'ha revertit la forma de gestió. Jo posaré l'exemple, per exemple, de les escoletes municipals infantils. La legislatura passada sols feien que parlar dels problemes de les escoletes. Revertit el servei a gestió pública, avui no hi ha cap veu que qüestioni la forma de gestió d'un servei tan important i que concentra una missió tan essencial com l'educació dels nostres xiquets. I així podria seguir posant exemples on la gestió pública, i nosaltres som un govern d'esquerres, potència millor l'ús i l'eficiència dels serveis públics que oferim als ciutadans, que al final són els prestataris. En el cas
cas del museu no s'ha d'inventar res, no hem d'inventar la roda, simplement el que hem de fer és veure que això ja està perfectament analitzat, quins són els dies on les falles concentren activitat, des del Ligorio, campionats de truc, presentacions de les falles majors, actes de la federació, i veure en els dies en què no hi hagi un ús faller de quina manera es pot omplir de contingut entre el que generen les pròpies associacions, i ho ha dit el regidor de Cultura, en este moment hi ha dies que tenim saturada la programació del Teatre Serrano i el departament no té la disponibilitat que voldria per a programar segons quines coses, i jo crec que el museu és una infraestructura dignísima per acollir segons quines activitats, i després el contingut que se li pugui donar a través d'encàrrecs i d'espectacles que de manera privada o de manera pública, això sí, pagant el preu de lloguer de la sala, puguen tindre des del Museu Faller com a punt d'atracció i espai d'atracció. I després el contingut que hi ha del museu. Ahí hi ha un espai museístic, un centre d'interpretació de la festa, singular, singularíssim, i jo crec que únic en la Comunitat Valenciana, que de per si ja genera un pol d'atracció amb les moltíssimes activitats complementàries que suposa el fet que hi hagi un espai d'aquestes característiques visitable per ciutadans de Gandia, que jo crec que molts no el coneixen, i també turistes de fora. I ahí sí que hi ha una part que se seguirà potenciant, i ja veurem de quina manera es plasma això en la Federació de Falles. Hem de veure de quina manera se gestionarà la part museística, hem de veure de quina manera se gestionen les sales quan no hi ha activitat fallera, i això és un encaix, sense dubte, l'haurem d'afrontar amb la mateixa vocació i capacitat de diàleg que hem tingut fins ara, i estarem encantats d'abordar-lo perquè estem convençuts que el museu, com totes les infraestructures municipals, té una rendibilitat i una capacitat d'atracció més que sobrada, i sense dubte no podíem deixar-lo perdre. Ningú podia pensar que el Museu Faller fos una infraestructura que se tancara a cal i canto i se deixara ahir, perquè és una infraestructura, ja dic, única en la Comunitat Valenciana. Una infraestructura única, Nahuel, però evidentment estem parlant d'un edifici de gran volum, en uns costs añadits, afegits importants per a la nostra ciutat. Al voltant de quines xifres baralla per part del govern municipal que pugui tindre com a cost de manteniment anual? Estem, com he dit al principi, treballant en els càlculs, intentant optimitzar al màxim, no? Tenim contractes, per exemple, de neteja, concessions a empreses que es poden ampliar per abarcar, en aquest cas, aquest espai, i per tant anem a intentar que sigui el mínim cost possible, hem de mirar el preu públic de cessió, i també, abans no he contestat a la pregunta de quan se cobrarà o si se cobrarà el col·lectiu Faller per les presentacions, perquè estem en negociacions, com ha dit José Manuel, en el proper dia una reunió amb la Federació de Fallers per establir aquest ús de la cessió i aquest conveni per veure com s'acorda amb les falles, que entenc que es buscarà que les falles tinguin el millor ús possible d'aquest espai, compatibilitzant-ho amb l'Ajuntament. Per tant, el tema del cost encara no tenim les partides exactes, anem a veure com optimitzar els costos perquè sigui el més rentable possible, i jo crec que, contestant abans al senyor Renol, a mi sí que m'agradaria dir que no és cert que no es fomenti el turisme cultural a Gandia des del 2015, que l'anterior govern vam treballar, i estem treballant encara per ficar el nom de Gandia en una dimensió més enllà del turisme estacional o el turisme de sol i platja, que també el tenim i que ens agrada que existisca, i en aquest sentit qualsevol veí o qualsevol turista que va a la platja de Gandia sap que té la informació, que es treballa a través de les oficines de turisme, que treballa a través de la publicitat, de la comunicació, perquè es sàpiga que a Gandia n'hi ha espais culturals i n'hi ha esdeveniments culturals que estan totalment consolidats. Nosaltres habitualment enviem les notes de premsa de les exposicions que fem a Gandia, i en el cas de l'estiu, per exemple, la de Manolo Valdés l'estiu passat, en plena pandèmia, van tindre unes visites nombroses de veïns i de ciutadans d'altres ciutats fora de Gandia, i en aquest sentit esdeveniments com el Polisònic estan més que consolidats entre el sector turístic que va a la platja de Gandia i altres esdeveniments o altres activitats culturals que estan, jo crec que ja superant un model turístic que busca més enllà del sol i platja. Per tant, ja s'està treballant en aquesta línia. El Museu Faller també, i la Federació de Fallers també feia que el Museu Faller estigui dins d'aquest mapa d'espais culturals, i efectivament anem a potenciar el mes i anem a continuar treballant perquè la ciutadania, perquè els turistes que venen a Gandia també sàpiguen que existeix un Museu Faller que al final és un símbol identitari de les nostres tradicions, com són les falles, i que hem de potenciar des de l'Ajuntament de Gandia al màxim possible, i jo crec que ho estem fent d'una forma més que digna, i anem a continuar fent-ho.
Vicent, evidentment ja ha anunciat el grup popular que va donar suport a l'operació, almenys en la part dedicada al Museu Faber, però en qualsevol cas, i si vostès han sigut responsables de govern en aquesta situació, en l'actual situació, era la solució adequada? Hem buscat una altra alternativa? Existia una altra possibilitat? Nosaltres ja en el seu dia ho vam intentar a través del pagament a proveïdors fer front a aquest deute, el que passa que no va passar els filtres pertinents del Ministeri, perquè és veritat que econòmicament és una solució important per a les falles perquè suposa una llosa important que estàs més preocupat d'allò que té damunt econòmicament que de la programació que és la festa en si. Entonces el Partit Popular en el seu dia també ho va intentar i també comptava amb el recolzament de tots els grups municipals a l'Ajuntament de Gandia. Jo sí que he vist un poc que sí que em preocupa allò que ha dit Pasqual de la gestió, perquè sí que tenim en altres espais de la ciutat que no estan gestionant-se o que no han portat una bona gestió, i com a exemples tenim, per exemple, Pasqual ha fet referència a un que és l'espai Balaguer, que porta més de 6 anys parat a veure si s'acaba, si no s'acaba, l'anuncien en Fitur, després no fan res, i això és falta de gestió i de contingut. Però és que tenim uns altres espais com el centre esportiu, o el que era el centre esportiu Roís de Corella, que es va iniciar com a un centre esportiu, després s'ha remodelat a un centre cívic, com tampoc sabem quines activitats i quina gestió, perquè no està creat per a ser un centre polivalent, un centre cívic, sinó es va crear com a un gimnàs en piscina i tot això. Tenim el cas també d'una mala gestió com és el centre esportiu del Grau, que ha passat per diverses facetes i ara està desgraciadament tancat. Jo tampoc considero que hauria d'estar tancat, té unes condicions suficientment bé per a poder continuar obert, o també discrepo que a hores d'ara estigui aportant-se una bona gestió en el Teatre Serrano. Jo he dirigit el Departament de Cultura i el Teatre Serrano funcionava i tenia moltes més visites, i no és qüestió de la Covid, perquè pensaran que és per qüestió de la Covid. Han gestionat el Teatre Serrano abans d'estar en la Covid i no tenia el resultat d'assistència i de bona gestió com tenia quan estava governant el Partit Popular. Per tant, la gestió sí que és important, i en això també del Museu Faller s'ha de buscar una gestió beneficiosa per a que no suposi una altra vegada una llosa per a les falles, però tampoc ha de ser gravosa per a l'Ajuntament de Gandia i per a les arques municipals. I jo crec que sí que s'ha tingut temps suficient, perquè estem parlant que aquesta operació s'ha d'iniciar l'any 2018, quan l'Ajuntament se'ls va subrogar a aquest préstec, a aquest deute que tenia la Federació de Falles. Jo crec que des d'ahir sí que s'ha tingut temps suficients per a poder sentar-se a la Federació de Falles per a conveniar, a veure quina és la gestió que va dur-se d'ara endavant, tot i que ara ha arribat el moment, però clar, la gestió se tenia que haver parlat ja des de fa temps per a poder tirar i no estar ara pensant-nos a veure com va funcionar això. Per a concloure, ja estem fora de temps, Pascal, però sí que evidentment m'agrada conèixer precisament la situació actual en el Museu Faller evidencia una altra infraestructura que s'ha parlat moltíssim i de fet no s'ha portat a terme. Parlem del tema de la crisi, després ara el tema de la Covid, però s'apuntava la possibilitat de realitzar també un museu per a la Setmana Santa. Si aquesta situació ens ha donat una lliçó, és precisament que n'hi ha que anar en compte en aquest tipus d'infraestructures perquè poden portar problemes. A veure, de moment, les proves que tenim és que el Museu Faller econòmicament ha sido inviable, hablamos econòmicament. Llevaron el bar també i fueron perdidas, es decir, de moment està claro que quan estamos hablando de la gestión, el famoso contenido y usos, habrá que darle mucho más usos para hacer a ello. Que pueda ser cultural, que pueda ser, te digo, deportivo, que pueda ser turístico, está claro que habrá que hacer una reunión importante, y yo desde aquí pido que sea de gobierno y la oposición, porque creo que entre todos tendremos que buscar una situación. Hay que recordar una cosa muy importante y muy simple: cuando hablamos de 1.800.000 euros no pertenece al gobierno, ni siquiera a la oposición, ¿no? Es dinero que sale del bolsillo de los gandienses de Gandía, con lo cual cuando hablamos de una cantidad tan sumamente grande hay que hablarlo con mucha delicadeza y ser muy sensible. Estamos hablando de mucho dinero y es un dinero que espero que no sea fondo perdido.
que ese dinero después realmente, si somos inteligentes para recuperarlo y para darle la importancia que se merece nuestra ciudad. Yo por supuesto que voy a estar muy vigilante, voy a fiscalizarlo y si estará bien hecho no tendré ningún problema en reconocerlo. Ahora, desde luego que si veo que no se está haciendo bien el trabajo, a mí personalmente me encontrarán para poder decirlo. Pascal, Noel, Vicente y José, agradeceros la vuestra presencia y a ustedes emplazarlos una semana más, la semana que viene, así precisamente al análisis.